Mossèn Ramon Maria Anglarill va traspassar a l'Hospital Comarcal Sant Bernabé de Berga dissabte passat a l'edat de 81 anys. Anglarill, fill d'Urbán, va exercir de rector de la parròquia gosolana des de 1970. Capellà de poble, molt proper a la seva comunitat, va fer amistat amb el desaparegut mossèn Josep Maria Ballarín. El capellà escriptor es va inspirar en el fet d'Anglarill, la seva proximitat, la seva sapiència popular i el seu infinit pou d'anècdotes de capellà de poble i muntanya per crear l'inoblidable personatge de mossèn Tronxo. Aquest dilluns, centenars de persones van acompanyar amics, familiars i feligresos en l'últim adeu al rector gosolà. Les exèquies van ser oficiades pel bisbe de Solsona, Xavier Novell, acompanyat dels rectors de la diòcesi propers a la vall de Saldes. L'església va quedar petita per la quantitat de fidels i amics presents a la cerimònia, alcaldes de la zona i personalitats del món de la cultura, la política i les institucions del Berguedà i l'Alt Urgell van ser presents als funerals i van acompanyar el seguici fins al cementiri de Gósol. Allà, una coral improvisada amb cantaires de Josa i Tuixén, Gósol i Saldes va acompanyar la darrera benedicció segons la litúrgia catòlica al cementiri. Mossèn Ramon Maria Anglarill va rebre sepultura al costat d'on reposa el seu amic i fill predilecte de Gósol, mossèn Josep Maria Ballarín.